No ens haguéssim pensat mai, fa poc temps, que hauríem d'organitzar al Parlament Europeu una conferència per parlar de violacions de drets fonamentals, de drets civils, de drets humans a Catalunya amb motiu de que al nostre país el que volem és exercir la democràcia i la lliure determinació. Amb l'1 d'octubre i amb tot el que ha vingut després, els catalans i les catalanes hem comprovat que les entranyes, l'essència de l'estat espanyol, malgrat els 40 anys de democràcia, l'essència en realitat no ha canviat tant. Aquí es pot parlar tranquil·lament, es pot debatre les idees, que és la millor manera per arribar a acords, a solucions, i desgraciadament és un costum que l'estat espanyol s'està perdent. Aquelles escopetes amb bala de goma són les que m'han rebentat la cara, els que m'han deixat sense visió un ull. Són les mateixes que li van fer el mateix a l'Ester Quintana. Si aquell dia jo, en comptes de ser de cara, hagués estat d'esquena i hagués rebut el tret en el mateix lloc, potser ara mateix no seria aquí explicant això. Ahora, ¿quiénes son los titulares del derecho a la libre determinación? Pues, evidentemente, todos los pueblos. Todos los estados tienen no solo una obligación de no obstaculizar la realización de la libre determinación, sino tienen una obligación afirmativa de promover la libre determinación de los pueblos. Y a mí el argumento positivista de que la ley es la ley, no me convence, porque nosotros sabemos muy bien que el apartheid era constitucional. Así que el fetichismo de la ley es algo que yo quiero que vosotros rechacen. La ley o el Estado de Derecho está ahí para garantizar la justicia, para garantizar que haya un Estado de justicia, no solamente un Estado de normas. Las normas se pueden cambiar. Lo que yo encuentro un gran nivel de incoherencia en el Parlamento Europeo, una situación de aplicación del derecho internacional a la carte, pick and choose, aquí me gusta, allá no me gusta. Prueba los valores europeos. No hay cosa que haya violado más los valores europeos que lo que pasó en Cataluña el 1 de octubre del año pasado. Es absolutamente bochornoso que eso no haya llegado inmediatamente a la invocación de los artículos 2 y 7. Que se sàpiguen els fets, que es jutgin els culpables, que el poble continuï reivindicant, exigint i em permetran que digui imposant els seus drets a Catalunya i arreu del món, perquè això és el que avui tenim la sort de defensar en el Parlament Europeu, perquè això és el que s'hi ha de defensar. Moltíssimes gràcies.